Sí, realment és una retrospectiva perquè és una mostra dels diferents estadis o de les diferents etapes que jo vaig viure dins de la fotografia. Des dels meus inicis hi ha una de les fotos primeres que jo vaig fer, que és de l'any 1974, és quan jo estava a la Societat Fotogràfica de Lleida, que teníem viu el Ton Cirera, que teníem molta activitat artística fotogràfica que era una cosa inèdita a Lleida. Doncs des del 1974 fins pràcticament tota l'etapa que diríem analògica o argèntica, que diuen els francesos. Tot el que vaig fer en pel·lícula i en blanc i negre, tret dels retrats d'artistes que no hi estan representats, però que una part està representada, ja ho té el MNAC a la seva col·lecció, i que penso que seria algo que mereixeria un cos propi. Però, en principi, m'agrada molt, és a dir, aquest recull explica molt bé, fins i tot m'ho explica a mi mateix, és a dir, el veure-les penjades tan ben exposades és un plaer, et permet reflexionar tu mateix sobre allò que has fet, i sobre aquestes etapes i aquests períodes. Hi ha el primer període en el que a mi em marquen molt dues coses, la Societat Fotogràfica de Lleida, que ja ho he dit, i també la Universitat de Lleida, perquè jo començo a estudiar a la universitat amb 18 anys, vaig entrar a Filologia, i és just també el període que mor Franco, és l'any 74-75, i hi ha una transformació a Lleida, hi ha la primera manifestació de l'11 de setembre, jo surto al carrer amb la càmera, que això me sorprèn, perquè jo ara no soc fotògraf de carrer, diguem-ne, però vaig començar així, i començo a documentar allò que es veia des de la universitat, les mobilitzacions socials. Hi ha una fotografia que és la primera pintada que es va fer el 1 de maig, l'1 de maig, una pintada clandestina als Mangraners, que ens ho van dir a la universitat i vam córrer tots a veure-la. Vull dir, fets que avui en dia serien quasi infantils, però que en aquella època tenien una rellevància. Les primeres eleccions, una sèrie amb clau d'humor de Vota Pueblo Vota, una miqueteta, jo diria alguna incursió, si se'm permet, al surrealisme. És un període que provo coses i sobretot jo crec que vaig rebre molta influència també a partir del moment que vaig a Barcelona. És a dir, els meus estudis de filologia eren 3 anys a Lleida i 2 a Barcelona. I a Barcelona va representar conèixer el Joan Fontcuberta, el Manolo Laguillo, el Toni Catany, conèixer a fotògrafs que ja en aquell moment començaven a ser dels més importants que hi havia fins i tot a nivell europeu. I això també em va marcar molt. I potser és a partir d'aquí quan faig una mica aquest canvi i potser et deixo una mica el documentar això que està passant, totes aquestes coses que passen a Lleida, i agafo una Hasselblad, agafo una càmera de gran format que m'obliga a meditar més la imatge, a pensar-la. Hi ha un punt d'inflexió molt important que és un viatge a Nova York que vaig fer amb el Joan Fontcuberta, amb el Toni Catany, amb el Rafael Navarro, amb una sèrie de fotògrafs, i allò ens va canviar la vida fotogràfica. Al tornar de Nova York, el David Balcells i la Chantal Grande van obrir la Galeria Fòrum a Tarragona, que va ser un referent a nivell estatal. I poc o molt me n'adono que a mi també m'han influenciat molt aquestes relacions, aquestes amistats amb aquest grup important de fotògrafs que hi havia a Barcelona. I així, fins a aquest últim període, les últimes imatges més d'arquitectura, però que ja són imatges en què jo faig un plantejament frontal davant del tema, l'arquitectura humana, el cos humà, i acabant una miqueteta amb aquest reportatge que vaig documentar la ciutat colombiana de Lérida, però que el plantejament era el mateix. Inicialment jo pensava que anava a caçar imatges i en els altres viatges vaig anar a que les imatges em caçessin a mi. Ja no anava plantava la càmera en un trípode i deixava que la gent es posés davant de la càmera. És una mica... M'agrada molt l'exposició, perquè m'explica coses de les meves fotografies que jo no sabia i entre el que
sobretot el magnífic muntatge que heu fet al museu i els comentaris que fa la gent i tot això, me n'adono de coses que dic, no ho tenia present, no? Per tant, és una experiència magnífica. El sentiment és de total i absoluta satisfacció, un honor, també ho he de dir, i sobretot penso que poden ser molt útils per a que des d'ara potser no tot allò que es faci des de Barcelona amb l'etiqueta de Catalunya es quedi amb autors que no estan més enllà del Tibidabo, no? Sinó que hi hagi una miqueta més de presència també d'aquests col·legues, també, aquests companys, el Jordi Pau, Santi Iglesias, tots aquests que també hi són a la col·lecció i que penso que deixaran aquest segell, aquesta empremta també del que estem fent, el que s'ha fet i el que estem fent a Lleida.